Bueno, avui hem aglutinat tots els investigadors de la xarxa, tots els membres que pertanyen a la xarxa, per tal d'explicar-los la importància, que siguin conscients de la importància de treballar entre les seves disciplines per tal d'afrontar reptes complicats, reptes complexes, perquè al cap i a la fi la transdisciplinaritat no val d'una altra cosa que la de compartir coneixements i també compartir pensaments, no? Avui hem fet una activitat grupal a la xarxa marítima de Catalunya que ens ha servit per conèixer persones molt interessants amb les que construir coneixement i compartir coneixement de cara a l'economia blava. Doncs mireu, hem fet una cosa essencial per la xarxa marítima, que és fer xarxa. És a dir, ens hem començat a conèixer, sí, coneixíem o sabíem que hi havia la xarxa, però moltes vegades no ens coneixíem i bàsicament hem fet un exercici de coneixença. La xarxa el que fa és estructurar tota la comunitat de recerca de Catalunya en economia blava, cap a la transferència del coneixement i de tecnologia perquè tota la societat se'n pugui beneficiar. De fet, la xarxa té sentit al moment en què apareix l'economia blava, que és una iniciativa que fa dialogar activitats que ja existien, com la pesca, l'aqüicultura, el transport marítim, que ja existien però que no dialogaven. I l'economia blava el que els demana és que dialoguin. Aleshores, la xarxa el que pretén és estructurar a tot el sector de la recerca en economia blava precisament per establir aquest diàleg. La xarxa m'obre horitzons, que això és molt xulo, és molt engrescador, no? Perquè a vegades acabes tendint a treballar sempre amb la mateixa gent i en un lloc com la xarxa obres nous horitzons. És poder obrir possibilitats o oportunitats, si voleu, de col·laboració que mai ens havíem pensat. Sí, sabíem que pot haver-hi altres grups que estan fent coses, però al moment de comences a veure què fan la gent, et dones compte que pot haver-hi moltes més sinergies de les que et pensaves.